L'altre dia vaig anar a una botiga de roba d'un centre comercial i em vaig emprovar un parell de pantalons. Allà dins l'emprovador s'estava fresquet i hi havia un sillonet molt confortable. Per un moment vaig pensar en fer una acampada allà dins amb banderoles i carmanyoles i quedar-me un parell de dies ben bé atrinxerat. Ho vaig pensar, però no ho vaig fer. De tornada al poble vaig veure una veïna ja grandeta que sempre porta encastat al canyell un rellotge prim i sembla que porti un grillot dels temps de l'esclavitud. Ve a ser una esclava del temps. Aquesta dona gran fa com les tortugues. Fa llargues temporades dins casa seva i després té temporades en les que s'apunta a totes les mogudes. Doncs ara deu sortir d'una temporada llarga a casa, perquè jo ja la feia morta. Va amb un bastó que l'ajuda a marcar un ritme ràpid i acompassat, i sempre orienta la mirada a terra per no ensopegar, i bé que porta un calçat ben adient. Parlant de calçat, ara que és estiu no trobo unes sabates per combinar amb els meus pantalons curts. És molt fàcil fer el ridícul a l'estiu. O bé, com em passa a mi, que trobo unes sabates ben conjuntades, però em fan caminar com una mena d'ànec. Sabeu què? Continuaré emprovant-me pantalons, perquè s'està fresquet als emprovadors, però m'emprovaré pantalons llargs.